Encara bufa el vent sobre la nostra comarca, però això no lleva que el conseller Torero acabe de rematar la feina anunciant davant les Corts Valencianes que no pensa concedir ni un sol euro a tot allò que a ell li fa olor a catalanisme. A les declaracions fetes tan sols li ha faltat posar com a fons musical algun tema de Pan i Toros i pegar la volta a la sala a muscles dels seus corifeus. Val d'acord, que no li doni ni una peseta als qui ell diu que es troben a l'altra vorera d'allò que ell defensa, però en aquest cas, a qui li pensa fer la gràcia econòmica? Als picadors, als banderillers, als Mossos d'Estoc, als repartidors de refrescos del Coso del carrer de Xàtiva, a la Fundació Toro de Lídia amb seu a Madrid? A qui li atorgarà els cèntims? Ja s'hi veu com la incultura d'aquest diestro no té límits, i s'observa com el nou Consell vol un poble valencià inculte, aïllat i desinformat. Mare de Déu, Senyor!